Fa 4 anys vaig presentar el meu compromís. I sí, aquesta ha sigut la legislatura del canvi, de la regeneració democràtica, dels drets socials, dels drets humans, de la dignificació de la nostra terra, de la reivindicació del nostre autogovern i de la igualtat. Hem treballat sense descans i les persones han sigut el centre de la política i les lleis la garantia. Som un exemple de govern, de diàleg parlamentari, de consens, i la força ens la dones tu. El repte és traslladar aquesta força a Europa. Vull continuar treballant pels teus drets, perquè Europa siga l'Europa social, l'Europa que inclou i no exclou, l'Europa digna, l'Europa que volem. Aquest és el meu somni europeu. M'acompanyes?